Avui respondrem a una qüestió molt important. Què fa un candidat que ho en veu difícil guanyar les eleccions? Doncs el que fa el senyor Trias. Prometre que cobrirà les rondes i que construirà 10.000 pisos damunt del mar. La Isla Fantasia, li podríem dir. El senyor Trias dona mostres de desesperació electoral. Un dia d'aquests prometrà un pont de Barcelona a Mallorca i es quedarà tan ample. Serà maravilloso. Un altre que vol canviar les coses de lloc és el senyor Portavella. Ara diuen que vol posar el Tibidabo al fòrum. Ai, vaja, que poder això de la Isla Fantasia no és tan mala idea. Segur que en aquesta voràgina de promeses impossibles els propers dies sortiran noves propostes per col·locar Isla Fantasia en algun indret de Barcelona. Esperem amb candeletes el posicionament de la senyora Mayol. En la seva línia de fer propostes concretes i fugint d'aquesta subhasta de peix, el senyor Heu ha parlat d'urbanisme de debò. Diu que cal seguir el model de Cerdà i fer més bulevards, més passejos i pensar quin ús en farem de la presó model. Us ha informat des de la Isla Vull dir, en rigorós diferit, la Mercè Soler. Apa, que vagi bé.